Gràcies per haver-me convidat a aquesta xerrada que serà per recordar les nostres paraules i la nostra manera de dir-les. I quan la Laia i en Josep m'ho van proposar vaig acceptar de seguida, ja que vosaltres ja ho sabeu. Vaig publicar un llibre fa poc, el mes de febrer, que parla d'aquest tema i és dit la col·lecció Sant Silvestre. Sí? Sí. De totes maneres, jo no soc lingüista ni tinc cap estudi de filologia, per tant no parlarem de les vocals àtones ni les vocals tòniques ni dels sons específics de la pronúncia del català aquí llençà. Vull parlar de les paraules en si. No he vingut a ensenyar-vos res perquè vosaltres en sabeu molt més que jo i de ben segur si els més joves tinguessin 2 dits de seny som els que hauríem d'aprendre de dir les paraules i quines són i com s'han de dir de la manera que la gent més gran ens ensenya, no? Però ara per ara vosaltres tampoc ho teniu gaire fàcil a l'hora de mantenir el català típic de llençar viu. Poder expressar-vos en paraules de fa 50 o 60 anys enrere i poder-les transmetre als joves és una tasca compromesa. Perquè vosaltres també esteu influenciats, encara que no tant, perquè compteu en paraules i expressions més purament locals que vau aprendre de petits, però a la llarga, i potser sense donar-vos en compte, heu anat canviant algunes paraules que dèieu per com els diuen ara, no? De la manera que els diuen ara. I tot això doncs, va lligat amb la manera de com la idea que em va sorgir per fer el llibre. Quan es va començar a parlar el català a l'escola i TV3 va començar les seves emissions, vaig adonar-me que moltes de les paraules que dèiem aquí, el català dit normatiu, no les feia servir. Fins i tot et trobaves algú que et deia que estaven mal dites i que això eren castellanismes. A mi em va semblar una mica estrany perquè justament aquí sempre ha sigut un lloc on el català s'ha mantingut ben viu. Doncs així que a la llarga de 11 anys he estat recollint una mostra de paraules i expressions que he sentit dir a la gent de llençar, una mica per por que acabessin desapareixent. Doncs mireu per on amb el temps he vist que no tan sols la gran majoria de paraules que fem servir són correctes, sinó que són uns tresors destinats a desaparèixer, que seran apartades per al català normatiu. O sigui, el que ensenyen a l'escola i el que fan servir els mitjans de comunicació, que és molt centralista. Una altra de les coses que també em feien una mica de ràbia era el canvi del nom dels llocs tal com ho dèiem nosaltres, sense cap explicació, que mai ens ha dit ningú, això ho hem canviat per això o per allò. Per exemple, el Cap de Ras ara s'apareix sense ni com val ni com costa com Cap de Ras. He mirat papers de la pabordia de Llençà de l'any 1600 i mapes del 1700 i del 1800 i no és fins al 1970 que es troba la forma Cap Ras a l'enciclopèdia catalana. No sé d'on ho han tret, pas t'ho devia mirar ells, no sé d'on ho van mirar, tampoc ho diuen, Igual que Sant Pere de Roda, ara és Sant Pere de Rodes. Fins i tot, en Joan Coromines, en el seu Onomasticon Cataloniae, que és un llibre on recullen infinitat de topònims, que són els noms dels llocs, i llegim: en la forta tradició empordanesa i catalana actual, mai ha existit ací una altra forma que Roda. La forma Rodes sembla ser fruit d'alguns pedants de Barcelona o Madrid que, volent lluir barats coneixements pseudoetimològics, havien trobat Rodes o Rodis en alguns documents en llatí macarrònic. Macarrònic és el llatí que es feia servir així, que semblava llatí però no era un llatí d'estudiosos. Diu, en què només es volia dir a Roses, que és estar a prop, o a prop de Roses, però no parlava de Rodes en si. Per tant, la forma correcta sembla ser Roda, que sempre havíem dit aquí. Tenim el carrer Sant Pere de Roda, en alguns lletreros ara de senderisme veig que posa també Roda, en bat es posa Rodes, està una mica així que no saben cap on piquen. A l'enciclopèdia en petit hi posa Roda i després en més gros hi posa Rodes, no ho sé. Però vaja, com sempre l'han canviat generalment per la forma de fora, no per la que teníem nosaltres aquí. No us penseu per això que perquè es diuen aquestes coses es té que estar en contra del català, per exemple, típic de Barcelona, que només volem el nostre d'aquí, no? Potser a algú sí que li interessa dir, no, és que aquests estan aquí, que... No, això és per despistar.
La realitat és que el català de Barcelona ha rebut 1000 vegades més que aquí, De ben segur, a l'àrea de Barcelona, per trobar com es parlava fa 60 o 70 anys enrere, espontàniament pel carrer, algú que faci servir aquella parla, és molt difícil. Només tenim que mirar a vegades les telenotícies, si n'enxampen un que parla català ja és de casualitat, perquè és així, encara que hi deu haver-hi molta gent que en parla el català. Aquí nosaltres hem tingut més sort i fins ara s'ha mantingut força similar al que es parlava anys enrere. El que no trobo jo acceptable, no sé per què, però això és raro, és que el govern, per inculcar una mena de català més modern, n'hagi de destruir la resta. Jo parlo d'aquí de l'Empordà, però suposo que en altres llocs es troben igual, que perden la manera que tenien ells de dir les coses per la que ensenyen als col·les i matxaquen els diaris i els de la televisió i aquestes coses tan estàndards. Així, aquest català que en diem modern, com va sorgir? D'on va néixer? Doncs l'any 1913 Pompeu Fabra va establir els principis de la gramàtica catalana que fins a aquella data no tenia una ortografia oficial. L'establiment d'aquelles normes per escriure el català van ser molt importants per la unificació de la llengua, no dic llengua perquè no és que no en surt, tindria que dir llengua però en dic llengua perquè en surt així, i per les normes lingüístiques. Aquí ja és més difícil dir lingüístiques perquè ja faria una mitjana. Però bueno, amb tot va tenir molts de seguidors, però també hi va haver filòlegs que no estaven gaire d'acord. Però com que era un pas molt necessari pel català, perquè no tenia una estructura unificada, les seves normes van ser establertes com oficials. Després, allà on jo crec que van fer curt va ser en la confecció del diccionari o enciclopèdia que inclou les paraules que ara en diuen català estàndard o normatiu. La primera norma per fer aquest diccionari era 1. Exclusió dels arcaïsmes i dialectalismes de difícil admissió per part dels parlants, que algú tenia problemes per dir-los, no sé com és això. Aquesta norma potser va ser la més perjudicial per nosaltres, la que ens ha perjudicat més. Jo no hi entenc amb el tema, però tinc una sospita. Aquesta exclusió de paraules antigues i dialectals, que segons els constructors del diccionari eren difícils per la resta de parlants, de ben segur eren molt normals per molts altres llocs, com la nostra zona, per exemple. Però ja sabem que el capital mana i ens hem quedat així amb aquest diccionari, amb aquestes normes, aquestes paraules normatives, diguem. De totes maneres, en un principi em va estranyar molt que tantes paraules típiques d'aquí fossin incorrectes, ja que no sortien en el català estàndard, en els diccionaris normals de català. I mentre anava fent el llibre es va inaugurar la biblioteca d'aquí baix i amb ella vaig tenir l'oportunitat de conèixer altres diccionaris catalans, no només el d'en Pompeu Fabra, aquests més senzills, altres que nosaltres havíem fet el col·le en castellà, menys jo, i no sabíem res del català ni havíem conegut cap altre diccionari que no fos el del castellà. A la biblioteca, un cop va ser oberta, vaig descobrir doncs el diccionari d'en Joan Coromines i el diccionari català-valencià-balear de mossèn Antoni Maria Alcover, que va ser redactat majoritàriament per Francesc de Borja-Moll, que es coneix normalment com l'Alcover Moll. Doncs quina sorpresa que totes aquestes paraules nostres, que eren tan rares pel català modern, diguéssim, que no sortien, doncs en aquests diccionaris estaven entrades i explicades i eren perfectament correctes en català. Per tant, el diccionari i l'enciclopèdia catalana només inclouen una petita part de la nostra llengua. El que no vol dir en cap cas és que la resta de paraules no siguin correctes, sinó que senzillament s'han apartat de la parla quotidiana, doncs perquè han cregut que eren difícils de pronunciar o no se sap per què, almenys no ho sé. I a nosaltres per què ens afecta això? Doncs ens afecta perquè el col·legi i els mitjans de comunicació, com la televisió i el diari, només fan servir unes paraules i les altres queden en desús. I quina mala sort tenim que sempre les que queden en desús, la gran majoria són paraules de les que diem aquí. Només us en diré algunes de les que moltes van desapareixent, però bueno, n'he recollit algunes que són ja les més senzilles de totes. I aquestes van desapareixent canviades per paraules d'altres llocs que ha portat aquest diccionari normatiu. Per exemple, la fressa la canviem sempre per soroll. O sigui, la fressa és una cosa i el soroll és una altra cosa. Però ells és sempre soroll, tot fa soroll, no hi ha res que faci fressa, tot fa soroll. El joguet ho han canviat per joguina. Abans aquí hi havia totes dues paraules,
deies un joguet per un nen, i també una cosa que era molt senzilla es deia que era de joguina, també es feia servir de joguina. Ara no, és només joguet per tot, o sigui que és joguina per tot. El joguet ja s'ha desaparegut, joguina per tot. La guilla ja l'han tret, l'han canviat per guineu, sempre, en els llibres del col·le. Les broques són les busques, l'espàrvol ara és espàrrec, afogar és ofegar, la lleixa ara és prestatge i una prestatgeria, que això és un invent del TVO que no sé on t'ha sortit, però bueno, tenia que posar una sobre l'altra i va dir doncs prestatgeria. Doncs bueno, la clivilla pel turmell, que aquest és curiós perquè a dintre de la clivilla, que de fet és clavilla, però nosaltres fem l'unieisme, fem servir la I, clivilla, hi ha l'os clavillar. Per tant seria més lògic, dius, ui, ja que aquest se'n diu clavilla, hi ha l'os clavillar a dintre, diguem-li clavilla. No, li diem turmell, però en el turmell no hi ha l'os turmellar a dintre, hi ha l'os clavillar. Us sapigueu que tenim força raó nosaltres també, encara que ens hagin canviat. Els caros, tothom es fa mal al turmell, a dins del turmell hi ha l'os clavillar, que és la clivilla que diem nosaltres. Després, els greixons els solen canviar ara per llardons. Doncs sapigueu que en el diccionari també estàndard normatiu hi ha greixonera, que és per fer greixons, però no hi ha llardonera per fer els llardons, sí, però la llardonera jo no l'he trobat al diccionari, en canvi la greixonera sí. Després també ara és molt fi d'això d'embrutir ja per embrutar, embrutar també es fa servir, i així moltíssimes més. I tingueu en compte que aquestes paraules estan a dintre del diccionari normal, en el que podeu comprar, el IEC i el GIEC i l'enciclopèdia, aquestes hi són. Doncs quina fi han de fer les que ja no hi són, les que només estan en el Cubemó i en el Coromines, que aquesta la meitat de la gent, com jo, poder no n'hem sentit parlar mai. Doncs bueno, les paraules típiques de llançar i la seva manera de dir-les, doncs, desapareixerà sense remei. O sigui, bueno, si no hi ha un miracle, o la gent ara no es fan foròfos, com jo, per exemple, que vaig dir pel món, no diguis això, diguis així. Vull dir que predico amb l'exemple. Doncs, per exemple, es perdrà els amargs del cafè, que algú ho deveu saber sentit alguna vegada, tenir babilla, penjar-li els pirons amb el que està refredant, els bitotxos, anar a botsites, també no hi van, les carquilles, ara no me'n recordo, petxines, o per tractens, o pellegides, pellegides també. Sí. Quan? Petxines. El pare em deia, fes a l'anar i anem a buscar petxines. Doncs bueno, doncs al port eren carquilles, Després, tenir un color desmairat, un color així desmairat, preparar l'estropiendo, per dinar o per sopar, ser un pataclam, això no, caure per un terrimbàs, doncs tampoc hi cauen ara precipicis o d'alta baix, bueno, aquesta no, aquí no hi caurà. Els rampollagons, que ja sabeu el que és, ara no sé, ho deuen treure, no sé, un fil d'un nam, ja no hi ha pous, ni els quissons són sexis per baixar una escala. Fer barregaries, tampoc en fan. Les ovelles, s'ha perdut aquesta pronúncia, ara són ovelles. No traci algú, doncs no, tampoc existeix. Tenir un doble, que no estàs molt. Ser un tuliagis o una mala saxarra, no miro de ningú, tampoc existeixen, i haver-hi un requilier, que és una cosa molt senzilla, doncs tampoc hi és. Totes aquestes paraules i moltes més que no les he trobat en cap llibre dels que he buscat, ni existeixen en un altre, però jo de tots els que he mirat no l'he trobat cap, i ara són en aquest meu, però això no els servirà per res, és només un recull que es quedaran aquí per molts anys, però no els faran servir perquè nosaltres doncs, ens iran fent treure el costum de fer-los servir. També, sobretot, parlarem les formes de dir altres paraules. Per exemple, a més de dir aiga, que aquesta diestesa ha estat el 90 o 95% de tot Catalunya, aiga no és quasi tot Catalunya era aiga, ara ja és aigua. La xerxa o la xerxi serà la xarxa, amb aquesta així mastegada. La platja, és la platja, es perdrà. Els rims, ja no es colliran. Les fandilles, tampoc. Les tes finals, el llàpid, el col·lègit,
l'àpid, tot això els nanos s'ho perdran per davant perquè no els ensenyen, esclar, està molt dit. El nuc, el tururut, que aviat serà essa, les engrotes, ja tots seran de per tot, menys d'aquí, la piella, tampoc. I la llongada, que és una paraula que a mi m'entusiasma, que és la part de la platja que mulla les onades, aquella sorra dura, que les pel·lícules, aquelles s'hi troben i corren i s'entrenen la llongada, que els del telediari es trenquen el cap per dir-ho d'alguna manera. Aquells nois que corrien per allà prop de l'aigua i fan-se aquella sorra que no s'enfonsa. Total, diguem la llongada, si la sapiguessin, doncs, però no la sabran mai ni mai. Tot això desapareixerà. Ara, un exemple que aquests dies, i aquí el meu company allà, que ho pot corroborar-ho, que perquè treballem al restaurant, que està entrant una paraula des de fa poquíssim, però moltes vegades, la sentim molt, i des de fora. És la paraula mantell, per referir-se a les estovalles o a les tovalles. Les empreses de bugaderia i de robes que venen tovallons i tot això, ara fan servir el mot mantell. Renten mantells i venen mantells per les taules. Un mantell, buscat en el diccionari estàndard, no en busca cap d'aquests raros, és una vestidura en forma de capa subjecta al cap o a les espatlles. D'on t'han tret aquesta gent que unes estovalles són un mantell? Jo dic que potser aquestes empreses van començar, no sé, rentant les capes dels exèrcits romans, o les de la Guàrdia Civil, o les del Zorro, i després van dir mantell, doncs ara fem estovalles, pam, doncs hi fotem mantell, no? Però encara que fem broma, el més greu és que la gent d'aquí i d'allà acabarà agafant aquesta forma per correcta i al final doncs pararem les estovalles en capes, perquè podeu estar segur que dintre de poc doncs no direm estovall, direm mantell. I la gran per què? Perquè es fa córrer això, i ja ho dic que malaventurat quan es fa córrer el gos de la ràbia, doncs això és el que hi ha. Doncs aquesta pressió que hem de suportar de la gent de fora, dels mitjans de comunicació i de l'ensenyament hipernormatiu del col·le, doncs fa que cada dia cedim paraules i maneres de dir-les en favor de les que ens inculquen a traïció, perquè no ens avisen, diu, escolta, no, pam, ens les van deixant així, I això passa, jo crec, perquè és que nosaltres som massa bonifacis, som poc combatius, som massa bonjans, massa creient en el que diuen, en el que sentiu, i no lluitem res per el nostre, ni fotem cap cas pensem que sempre som els que ho fem malament, no? I que els altres, com que són de fora o que venen d'aquí o d'allà, tenen més raó que nosaltres, i anem girant la llengua cada vegada més, això segur. Però jo penso que imagineu que els de Madrid els diguessin als sevillanos o als de Cádiz que han de canviar la parla i que han de parlar por el castellano del centro d'Espanya. Penso que la botifarra que els hi farien als de Madrid arribaria d'aquí al port, perquè els sevillanos no canviarien, que els costaria molt d'anys, si és que ho fessin, i en els de Cádiz encara els costaria una mica més. Però nosaltres no, nosaltres anem passant. Bueno, i em preguntarem, doncs, què hem de fer? Doncs jo dic que si volem mantenir aquesta mica de diferència de parlar, aquesta cosa que és nostra d'aquí, vosaltres per aquí, els altres puestos tindran que lluitar pel seu, cadascú que aguanta el seu siri, que deien abans, no? Però nosaltres aquí, diu, què hem de fer? Doncs resistir, no hi ha esperança, jo no crec, però bueno, resistir. Jo dic que teniu que parlar com sempre ho heu fet, intentar no canviar la pronúncia de les paraules de tal com sempre les heu dit. Està vist que el 90% de les vegades tenim raó nosaltres, doncs un 10% d'error ens el podem permetre, perquè perdrem un 100% de tot. Doncs no canviar, com sempre heu dit. Si algú es corregeix, doncs li podeu dir per la cara que ja sou prou grans per parlar el català com vulgueu, per dir-li així en plata, podríem dir males maneres, però bueno, per dir-li així, bueno, jo parlo com sempre he parlat i com vull, vostè doncs parli com vostè, el català que vostè parli, i ja ens entendrem, nosaltres sempre els entenem amb ells, perquè jo no tinc cap problema mai quan em diuen espàrrecs per entendre a la gent, però hi ha molta gent que quan dius espàrrecs, doncs no sé què es pensen que són, són gent, esclar, nosaltres no és que no vull dir que siguéssim més llestos que els altres gent de fora, però no ho sé, sabem les dues coses, generalment, sabem això i allò, sabem guilla i guineu, sabem carrota i pastanaga. Hi ha gent que els hi parles de carrota i no saben el que és, i són aquí, estan aquí a 100 i pico de quilòmetres, no saben el que és la carrota. Nosaltres sabem que la carrota és la pastanaga,
mala sort. Però de totes maneres no va dir no, la carrota és una cosa, com dic jo, que en altres llocs en diuen pastanaga, i com dic jo, els espàrrecs són una cosa que en altres llocs en diuen espàrrecs, i aquí jo en dic espàrrecs i ja està, no passa res. La qüestió és no mirar de canviar tu, perquè no treu res, perquè ells ja ho saben, tu després perdràs el que tens, i bueno, són paraules que es van perdent, però ja diem que encara que estiguin en els llibres, això, si no es fan servir, no serveix per res. I què fer? Doncs què feu, què dic jo? Feu que els petits, els nets, jo sempre corregeixo el meu, estic fart de corregir-la, jo em fa vergonya. Corregiu-ho i se'ls té que fer entendre que, esclar, si per escriure es té que escriure tal com els mestres diuen, perquè si no tindran una falta d'ortografia. S'ha d'escriure aigua, això sense remei, s'ha d'escriure tomàquet, no cal, perquè tomata està en el diccionari, vull dir que poden escriure tomata i tomàtic, perquè hi ha una varietat que això sí que està incluït en l'estàndard, però no cal escriure tomàquet, no cal escriure guineu, per si quilla, però bueno, si el mestre és molt així puntillós, dius, bueno, doncs les coses, les paraules estàndard, estic d'acord, però quan sortiu de classe, escolta nen, quan plou cau aigua i treus el paraigua i vas a la platja i hi ha xerxes de pescadors i al setembre es cullen rims i les estitores són per tallar i els espàrrecs són a la muntanya i per veure fa servir un got, i sobretot teua i meua, que és una característica molt magra, que ara he de veure si teva i meva, vaig a casa seva, no sé, poder ara sí que és més de molt, però jo no havia sentit gaire mai, aquí es havia dit generalment teu i meu, a casa teua i a casa meva, aquestes coses jo crec que no fa mal als nanos que se'ls diguin. No, tu escriu com digui el mestre, perquè et fotran falta d'ortografia, però per parlar no cal que diguis vaig a la platja, perquè generalment vas a la platja i no passa res. I sobretot aquestes paraules més senzilles que val la pena que no es perdin. Bueno, això ja he de dir que jo el meu ho corregeixo moltes vegades, com el nus i el nuc, li dic no, aquí és nuc, i ja està, no passa res. I ja hi ha vegades que també se li escapa una, perquè dic que la pressió que tenen els nanos, esclar, és el que li ensenya el cor, i nosaltres mateixos, sobretot la paraula, ara que escolto molt, que ja ha variat, per exemple, jo havia sentit abans bastant la paraula, aquí es deia fandilla, amb vena, doncs ara molt ja és faldilla en general, i moltes, si miréssim, ara no els he apuntat totes, però moltes han canviat perquè és que t'acostumen de sentir-ho per la tele i d'anar-ho llegint, doncs, esclar, et canvien el vocabulari. A veure, el nostre català, ja us dic, i us ho teniu que creure i dir-ho sense vergonya, és molt més ric que el que sentireu per la tele i els que ens volen endossar aquests quatre il·luminats, perquè el català són un pilot de paraules més que les que trobareu en el diccionari estàndard i també estan ben dites, perquè aquesta gent també tenen una flexibilitat una mica així, et corregeixen per una banda, et diuen per exemple escolta, el busson és la bústia, molt bé, la fombra és la catifa, són paraules que aquí no han entrat, jo almenys no els recordo que entressin gairebé en bústia, han entrat una mica tard i catifa també ha entrat una mica tard, no? Però me'n recordo que quan es venien entrades, al principi de la propaganda de la tele deien que s'han d'anar a comprar a les guixetes del Liceu. Però això, esclar, es veu que aquesta deu ser una d'aquelles que no entren bé i ara ja diuen a les taquilles, comprar a les taquilles. No sé si en uns anys ara hem vist que taquilla que és prou català o no, o els ha convingut. Vull dir que ells també són elàstics, doncs nosaltres també ens tenim que permetre ser una mica elàstics i no tot el que diuen allà és correcte, ni tot el que diem aquí tampoc, però mantenir el que tenim aquí sempre dona una mica de varietat en el parlar. Jo potser ara us semblaria massa subversiu de dir no, estic anant contra... No, és que si no fem així dintre de 4 dies tots parlarem igual, sense cap nota que pugui dir aquests són de la banda de Llançà, o ara imagineu que els de Cadaqués no salin, tu li dius a un de Cadaqués que no sali i poder fer així, no? Perquè ells estan més tancats i s'han mantingut molt més anys, allà no hi han tingut tanta influència com aquí. Doncs està bé, els de Cadaqués salen, i els de la banda aquí, doncs de Garriguella, Vilajuïga, Pau, Palau i Llançà, doncs tenim aquesta parla, i els de més en Valls doncs en diuen una altra, i aquí es diu parlada, o es deia parlada, i ara ja volem dir paralada,
Doncs bueno, segons a quines persones, a mi jo no sé dir-ho paralada, jo no ho sé dir paralada. Home, si m'ho feu dir, sí, paralada, no? Però si jo som giràs, jo vaig a fer un pat de pa pernil, vaig a parlada. No vaig a paralada a menjar pa amb pernil, Però bueno, doncs no passa res, tothom ho entén que vas a parlada i no vas a lloc més. Doncs per què dir paralada? No ho sé, si ja ho sabem que és paralada i aquí s'ha dit parlada, per exemple es pot mantenir parlada, no passa res, és una d'allò típica. I esclar, si no fem això, doncs no hi haurà una identificació, aquella cosa que dius, aquest fulano és d'aquí, o aquest té un to d'allà, o com els de Lleida parlen de Lleida, o els de Tortosa, o els de Tarragona, parlen cada un de la seva manera. Acabarem tots parlant així com aquella dentadura postissa, tac, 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 que fa la propaganda del català, tac, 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 però és un català que hem de tenir en compte que esclafa el nostre. Que la dentadura està molt bé que parli català, però que no es mossegui a nosaltres. El català, tant català és el que parlem aquí, com aquests que ven els llibres, que són aquests tomos, un sol tom, perquè l'enciclopèdia té molt de tons perquè parla de moltes coses, però si agafem un diccionari normatiu, és així, d'aquest últim que ha tret l'enciclopèdia o l'IEC, és així, amb un sol tom. Agafeu el Coromines i l'Alcover Moll i són 12 o 15 toms de català. També, vull dir que el que s'ha deixat enrere és bestial. Per tant, amb tot el que ja no ens sabran els nanos ni la gent, perquè no s'ensenya, i nosaltres el poc que sabem i també ho deixem passar, doncs acabarem 4 dies parlant-nos com els del telediari. Estar mitja hora per explicar per allà on corren els nois, per la sorra de la platja dura que les onades mullen, tinguent una paraula però no la sabem. Doncs senyores i senyors, salut i força al nostre català. Moltes gràcies. Bocamoll i a veure quina opinió en tens. Doncs no puc... Perquè és molt referent de tot això que hem dit. Sí, no puc opinar perquè a l'hora que el fan treballo generalment i sé que surten unes paraules en un costat que ells tenen que anar, però no tinc ni idea. Alguna vegada el que he seguit... A vegades surten paraules que aquí els coneixem, que en allà no els coneixen. Sí, esclar. Són aquestes paraules que diem... Esclar, això és el bo, el bo dintre d'una part que tenen aquests programes, com per exemple Caçadors de Paraules. Està molt bé, però... Esclar, després es pinten allà com un bitxo raro. Hem anat en aquest poble i fan sortir allò amb aquella... Clar, te l'estressa, hem anat a tirar la xarxa, hem anat aquí... I esclar, hòstia, que parlen raro aquesta gent, no? Som gent normal, aquesta la parla normal. És per això que aquests programes així fan una mica... Estan bé, perquè si no hi hagués això no hi hauria res, però fan com una mica de ràbia, que treguin com aquell que va buscar el bitxo raro i després l'ensenyen per la tele. Això per què ho tenen que fer ara, això? Doncs ho tenen que fer perquè no sé si s'han donat compte o no, jo no tinc gaire d'allò confiança que se n'hagin donat compte, potser ho fan en altres països, com que no sé per què ho fan, perquè la gent sàpiga que hi ha altres parlars d'altres puestos i que es diuen altres paraules normals. Però si, per exemple, 20 anys o 15 anys enrere es haguessin preocupat, no sé si es podia donar... Sempre em deien, home, noi, és que tu vas al col·le, però que es pot pas ensenyar el català de per tot, els d'aquí, els d'allà i tothom... No, però per exemple, no sé si ho fan, però els mestres, donar-los una mica de llibertats, que no sé si la tenen o no, de dir, escolta, aquí ja surten els llibres, perquè els llibres són per tothom, per tot Catalunya i per tot, no? Però sapigueu doncs que aquí és una guilla, no és una guineu, els llibres surten així perquè... però aquí és guineu, és guilla. O per exemple la tomata, enferrissar-se amb un nen a fer-li corregir tomata per tomàquet, doncs aquestes coses, doncs poder hagués anat que ho sapiguessin una mica els nens, no? Fer xerrades més obertes o no sé. Esclar que està bé que els programes de la tele també això, que se'ls aprova, perquè quin remei, ja no queda més remei que aquest, no? És la forma d'aquí, o sigui, els espàndols, els bolets i tot això es cacen, no es busca, igual que les paraules. Diu, cuidado al sortir a Resquilla.
i el van fer callar. I jo encara en aquell moment no havia arribat a la R. No, és veritat, perquè no havia arribat a la R. I resulta que en el diccionari estàndard normatiu hi és resquillar. Vull dir que a vegades et fan callar perquè sembla que la paraula sona malament, I en aquell moment després em va saber greu de no haver-li pogut contestar a aquella senyora: escolti, resquillar és normatiu i aquest noi pot resquillar les vegades que vulgui. Aquesta no hi ha dubte perquè està en el diccionari normatiu. Marina? Jo he sentit també aquí per dir abans. Antes. O abans. Després. Diuen després. En després. Quan ha sigut abans que ha passat la cosa i ells diuen després. No, molta gent no, això ho dic jo. No, hi ha altres persones. No, he sentit altres persones. No li podria dir perquè no ho he sentit, diguéssim, en general. És possible que... A part d'ell, he sentit altres persones. El Pol, per dir abans, diuen després. El que sí era molt normal és dir abans, antes o avantes. Antes sí. Abans que ja passava. Bueno, serà en castellà, però si parlen gent del port veurà com ho fan servir antes. A mi una cosa que em va fer més gràcia va ser el setrill i citrell. El setrill? Jo m'afaito i m'afeito. M'afaito, sí. Aquí canviem. Aquí canviant, sí. Setrill i setrell, sí. M'afaito. Nosaltres ens afaitem. I el citrell. Les citrelleres, les setrilleres, ens seria difícil de dir. Un clot deu ser un sot. No sé. Per exemple, aquí a la Barbet hi tens el clot de l'hermosura, però no hi tens el sot de l'hermosura. Suposo que un sot deu ser una cosa més grossa i un clot pot ser més petit. Per exemple, quan jugàvem a boles, fèiem un clot, no fèiem pas un sot. En canvi, per la carretera o una cosa més grossa pot ser un sot. Més que un clot. Això és un cas important de les notícies, que hi ha molt de sots a les carreteres. Aquí jo de petit no havia sentit gaire sot, però comprenc que poder un sot és més gros que un clot. Hi ha un problema? Sí, com deien que aquella casa allò està envoltat. També es pot dir que està envoltat, però tampoc es deia gaire aquí. Però suposo que està correcte amb totes les coses. Algú més o la paraula que no tinc apuntat ningú? Una paraula que no sé pronunciar, no sé si es diu bé. Sanfaina o xamfaina? És el mateix que crec que síndria i que sucar. Nosaltres és xamfaina. En aquí pot dir xamfaina perquè és la paraula. Si vol escriure un document o un text normatiu té que escriure xamfaina. Però com que és un menjar típic, doncs jo crec que si poses xamfaina entre cometes, doncs t'entendrà perfectament i mantindràs la dicció d'aquí de Llançà que diem xamfaina. Clar, si és per un document de fora posaràs en vessa, però poses per exemple xamfaina entre cometes i mantens la E i ja t'entenen i tu de moment aguantes, perquè si ja prens a la S de seguida doncs ja has perdut, com diem xíndia, xucar i totes aquestes èquits són formes que perdem, però si vas a mirar el diccionari és sanfaina, penso. No sé, ara em poseu uns coses molt tècniques, però penso que sí. Molt bé. Doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies per l'acord.